Manolo Garrido conversa amb gent de la Llacuna. Soc Maria Teresa Roca, la Maite, tinc 59 anys, vaig néixer a Barcelona, em dedico professionalment a veterinària de salut pública i aquesta conversa la fem a casa meva. Soc gent de la Llacuna. Escolti, això de la veterinària m'explicava que de petita estava rodejada d'animals a casa. A casa meva sí, era una casa, malgrat ara podíem dir que és urbanita, perquè era al costat de Sant Joan d'Espí. Quan jo hi vivia era una casa que el meu veí fins i tot tenia un burro, tenia camps a el que és el riu del Baix Llobregat, a Sant Joan d'Espí, tenia unes càmeres de pomeres. A mi mai em van deixar tenir un gos, és una de les coses que el meu pare em va frustrar. Aquestes coses que té la vida, no? Del que té la vida. Però vull dir, sempre m'havia agradat els animals, jugava amb els conills de casa, les gallines, i bé, quan vaig ser més gran sí que vaig voler tenir aquest gos. Primer vaig pensar que volia fer biologia, la veritat que mai em vaig pensar fer veterinària perquè no s'oferia aquest estudi a Barcelona. Em vaig matricular a Saragossa, però vaig tenir la sort que l'any que vaig començar, el 82, es va crear la Facultat de Veterinària a Bellaterra, i l'any 82 em vaig matricular, vaig fer el canvi de Saragossa cap aquí. A la seva família no li va sorprendre? No, en absolut, i reconec que els meus germans em van ajudar molt amb aquesta decisió. Sí, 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 de fet em van donar ells la idea. Si t'agrada fer biologia, per què no fas veterinària? I t'agraden tant els animals? Sempre, sempre he jugat els meus ninos. Bueno, he tingut nines, evidentment, però els meus estris de joc han sigut els animals vius. Ha parlat de vostè abans del gos, que vostè de ben petita volia tenir un gos i per aquestes circumstàncies de la família no va poder ser. I al final sí que va ser. Com va anar aquest moment? Bé, va ser una frustració perquè el meu pare tenia hort i pensava que el gos li faria molt bé l'hort. I jo li deia, papa, però jo ja el vigilaré. De fet, al costat de casa meva passava un canal i la gent, per desfer-se'n del gos, més d'una vegada els havia llançat. I el meu pare n'havia rescatat un, el va treure del canal i jo volia quedar-me aquella gossa, era una gossa, encara la recordo. Però va dir que no, que no, que no, no podia ser, no sé ni què va passar amb ella. I el meu primer gos va ser quan vaig marxar de casa, vaig juntar-me amb el Jesús, després ens vam casar, i tal qual va ser sortir de casa ja vaig adoptar un gos, que era un cadell, però va ser el meu primer gos. O sigui, ja tenia la voluntat dintre del cor de que en algun moment sempre, jo tindré sempre un gos. El meu primer gos va ser el més especial, es deia Dusca. Bé, a través d'un amic de la meva cunyada sabia que tenia una cadellada i li vaig dir, guarda-me'l. I, de fet, quan vam marxar de casa, el gos tenia 2 mesos. Vam estar vivint a Barcelona, estava a la Meridiana, aquest gos. Ha canviat molt la sensibilitat social i la medicina dels animals? Bueno, jo penso que abans no hi havia estris ni medis tampoc per cuidar els animals. El meu pare, si li hagués plantejat portem-lo al veterinari, és evident que ho haguéssim fet. Potser no hi havia diners o si hagués sigut el cas, si hagués sigut extrema urgència ho haguéssim fet. Però és que no hi havia ni el plantejament de poder anar a un veterinari que ens cuidés l'animal, almenys no el coneixíem. Després he descobert, als pobles rurals sí que la figura del veterinari, que això és una cosa que vull reivindicar, ha existit sempre. Potser aquí a la Llacuna hauria sigut molt fàcil dir vaig al veterinari perquè hi és i està vivint el poble. Allà on vivíem un veterinari no existia, un veterinari clínic, em refereixo. L'animal, evidentment, moria perquè es feia vell i ja està. Recordo una gata que va tenir una infecció de matriu, pues, es va morir i ja està. No vam fer res més. Però clar, la seva voluntat d'estudiar veterinària, quan vostè pren la decisió de fer veterinària, que la dedicació professional i emocional sigui aquesta, no? Sí, jo vaig plantejar-me ser el veterinari que tothom coneix, típic gossos, gats i altres animals, més de companyia. Quan ja estava estudiant sí que vaig pensar que volia ser veterinària de grans animals, vaques, cavalls i de granja. Que no és el mateix. Que no és gens el mateix. No és el mateix, perquè una cosa són els coneixements mèdics que té un veterinari que se'n cuida d'un gos, d'un gat. És assimilable a un metge. I el veterinari de salut pública, que és el que vostè ha estudiat, es dedica a la salut pública en la seva vessant dels animals. Bueno, aquí voldria fer una diferència. El pla d'estudis de Bellaterra que se'ns va oferir, que era molt copiat al Saragossa, hi havia 3 especialitats. El que era pròpiament clínica, que volia dir gossos petits, gats, el que entenem com a metge, diguéssim, d'animals. El de producció, que seria fer granges, vaques, porcs, tot, aviram fins i tot, cavalls. I després hi havia el que en dèiem bromatologia, que és el que jo ara em dedico professionalment. Bromatologia és una paraula tècnica que el que fa és, diguéssim, la ciència que estudia els aliments
però, clar, malgrat l'origen és d'origen animal. Molta gent em pregunta, ah, però no ets veterinària? Sí, és que sóc veterinària, és que si no ho fos no podria estar fent la tasca que estic fent ara. Quan jo li dic per què haig de ser veterinària, la meva tasca funciona des d'un escorxador, quan arriben els animals, que són animals vius, hem de vetllar pel benestar animal, quan se sacrifiquen, o sigui, primer s'estabulen, es fiquen a una quadra, se sacrifiquen, vetllem doncs, que hi hagi una insensibilització per, abans de tallar-li el coll, em sap greu, potser algú li pugui afectar el procés, però és així, per donar la sang s'ha de tallar el coll, i després es fan unes manipulacions. A partir d'aquí és quan entra intervé la part higiènica o sanitària de manipulacions que no puguin contaminar, per exemple, les femtes, la caca, la pell, cap a la carn, i tot això s'ha de guardar, s'ha d'emmagatzemar i manipular, fer botifarres, fer peix o el que sigui, i consumir. Aquesta és la nostra tasca, la tasca inspectora, vetllar que la gent faci aquests processos d'alguna manera, vetllant perquè no hi hagi contaminacions microbiològiques. En aquest sentit, ha evolucionat els procediments, la sensibilitat, els recursos professionals, la tècnica, la ciència, ha avançat. Sí, a veure, jo sempre diu, abans es menjava molt millor. Sempre el recordo que el meu pare va morir d'un càncer de colon i jo sempre estic convençuda que va ser del que menjàvem, no?, el producte. Es posava àcid bòric al peix, era una forma de conservar l'aliment. Una vegada vaig fer una auditoria a una empresa de llet, em va sorprendre que hi haguessin mosques o què feien. No, els preguntaven quin era el sistema per treure les mosques de la llet. I em van dir, ui, això rai, si abans hi havia peixos. Per què? Perquè s'aigualia la llet amb aigua de bassa. Vull dir, fins a quin punt també la gent feia el que en diríem pirules, no?, per poder treure diners. Evidentment, potser sí que el menjar era més de proximitat, i això és una cosa que reivindico, però les empreses tampoc se la volen jugar a que se'ls faci una analítica i puguin aparèixer additius no permesos. En aquest aspecte es controla molt més. Llavors, una qüestió, Maite, per què ara hi ha més intoleràncies? Des de ben petits es manifesten, i de gent gran també, la lactosa, hi ha intolerància al gluten. En quant a les al·lèrgies, sí que és veritat que abans es diagnosticaven poc. Molta gent deia, té mal de panxa, no li senta bé la llet, o se li infla el ventre quan menja pa. Bueno, és que potser ni associaven que era el consum del pa. Celiaquia, intolerància a la lactosa, crec que n'hi ha hagut sempre. Ara es diagnostica molt més. També passa el mateix amb les toxinfeccions alimentàries. Parlem de bacteris com la listèria, salmonella, abans deia, m'ha sentat malament, no sé, l'ou o la maionesa, però ara sabem què hi ha darrere d'aquest mal de panxa i tot, i és veritat que no es produeixen tantes com es feia abans. Ara es detecten aquestes malalties, aquestes dificultats, aquestes intoleràncies han existit sempre. Ara mateix els metges tenen més eines per detectar-ho. Tenen més eines, sí que és veritat que possiblement s'afegeixen additius, això sí que ho dic. He parlat de que s'afegien additius químics abans, també parlo de l'àcid bòric al peix, també hi havia insecticides molt potents, el DDT, jo recordo anuncis a l'estació del metro de Barcelona, que s'anunciava el DDT com un insecticida molt eficaç. S'ha provat la seva persistència al medi fa molts anys, i això ha passat als aliments també. Per això associo que moltes malalties de gent gran d'avui dia venen degudes, no dic totes, però moltes a l'alimentació incorrecta, malgrat pensin que han menjat de proximitat. Sí que potser és veritat que s'ha usat alguns altres additius, no sé, les al·lèrgies és un camp a estudiar i encara està molt una mica verd, però... Perquè quan es parla de menjar de proximitat, les avantatges, si tu menges un tomàquet o beus vi de proximitat que no ve de Xile o no ve de l'altra part del món, hi ha més garanties sanitàries? A veure, el que és sanitàriament voldria pensar que han de ser iguals, perquè dels països tercers, igual que nosaltres també ens beneficiem molt, Catalunya és una gran exportadora, vull dir que també estem limitant molt les importacions, però pensem que Catalunya viu de les exportacions dels nostres aliments. Llavors els requeriments per portar cap a fora o bé que els aliments vinguin cap a dins... Hi ha uns controls de frontera i se'ls demana uns mínims equiparables a la legislació europea. Pensem que Espanya és la Unió Europea i tots els països europeus es regeixen pels mateixos reglaments comunitaris. Després cada país desenvolupa normatives sectorials pròpies més restrictives, però mai poden incomplir la normativa general europea. Per tant, els aliments de proximitat, l'únic que defenso és... Potser seria més la vessant econòmica per protegir el petit productor i l'ecològica. I la qualitat, també. I la qualitat, per exemple, es veu molt en el benestar animal, malgrat es vetlli molt, perquè els, no sé, els cabrits que venen de Cuenca, se sacrifiquen a Mercabarna, vinguin bé, a mi em fa llàstima un camió que vingui tantes hores amb aquests animals.
els hi fan requisits de parada, els camions, si veieu, semblen hotels ambulants, però tot i així no és just per un animal aquests quilometratges. El que passa, suposo, que el repte és com ho fem per trobar alimentació per tantíssima gent. O sigui, trobar aquest equilibri, no? Garantint la qualitat i garantint la salubritat i el benestar animal. Bé, sempre he pensat que menjar barato, diguéssim, no és possible. Llavors, això ho veiem molt en els càterings d'escoles. És un dels hàndicaps que em trobo. Nosaltres fem inspeccions d'escoles. Moltes escoles plantegen cuina pròpia i han fracassat en aquest intent perquè les despeses que tenen són molt superiors a les que seria portades per un càtering. Un càtering fa els seus números i, evidentment, no et donarà una hamburguesa de molta qualitat si pots reduir costos. Els pares també són els que posem. Els pares o, ja parlo, el consumidor. Posem el preu. És el que estàvem, no sé, recordo, s'estava parlant l'altre dia. El consumidor vol consumir barat i més ara que hi ha crisi econòmica. No podem pagar uns preus molt alts. Potser la proximitat ens podria estalviar intermediaris. Això és el que estaven reivindicant tant els pagesos. Jo, ja dic, afavoriria molt les cooperatives de consum i el que sí que em sap molt greu que moltes normatives que s'han publicat sanitàries, em refereixo, en el meu camp, vam tancar molts escorxadors locals i ara, ho dic així una mica públicament, han canviat les normatives per afavorir altra vegada aquests petits escorxadors amb controls diferents, vull dir, han de tenir més documentació, aquí potser afegim un pèl de burocràcia, però també és veritat que l'administració, i considero el departament nostre, som una mica, els inspectors són prou col·laboradors com per ajudar els inspeccionats en seguir el bon camí. El que sí que és cert és que podem estar tranquils generalment. El que mengem està amb millors garanties. Quan tu vas al mercat municipal o vas a un súper i compres un producte, saps que tens la garantia de que té els controls sanitaris, perquè vostès, en aquest cas, la gent que es dedica precisament a la salut pública des del punt de vista de la veterinària, explicava vostè abans que, clar, amb un escorxador entra un animal i té la garantia tant de l'animal, perquè no pateixi més que el estrictament necessari, amb la garantia també de que tot el procés estigui fet d'una manera que el producte final arribi en condicions pel consumidor. Parlo veterinaris, però també ara puc incloure en altres estudis que hi ha tècnics de salut pública que també vetllen per el control alimentari, no només som els veterinaris. Nosaltres intentem reivindicar, no?, la figura del veterinari com a persona més especialitzada en l'àmbit consum de productes d'origen animal, diria jo. Escolti una cosa, i vostè sempre porta la samarreta posada de veterinària, quan vas a un lloc et fixes en segons quins detalls. He tingut molts amics que em pregunten, tu vas a tal lloc, què tal, com ho tenen? No ho sé, no, la veritat, i m'he trobat, doncs... I demanen consell. Em pregunten una mica, sobretot d'establiments de per la zona. Sí, m'he trobat, primer, això, jo anar a consumir a llocs que penso, mare de Déu senyor, no, calma, relax, i ja està, jo menjo a llocs que evidentment ja denoto que no tenen massa bona presència. A veure, si veig un perill evident, no, potser no hi menjaria. He tingut friccions, això és veritat, sí? No me'n puc callar segons què, però tot i així em relaxo bastant i no intento ser impertinent i mai els cridaria l'atenció en públic, això sí que ho he fet. Dedicar-se a això de la salut pública, de la veterinària, no en una ciutat, sinó en una comarca, això li condiciona... El plantejament ha de ser el mateix. El que passa que jo vaig venir a l'Anoia circumstancialment. Jo, ja dic, vivia a Sant Joan d'Espí i vaig casar-me i vaig anar a viure a Barcelona, ciutat, al costat de la Meridiana, vull dir, plena efervescència. Quan van sortir les oposicions vaig tenir la sort, vaig aprovar, però clar, el hàndicap era tenir plaça. Un company que és de Capellades em va dir agafa l'Anoia, perquè és de les comarques més properes a la metropolitana. Amb la sort que vaig poder triar zona de l'Anoia i vaig tenir els hostalers de Pierola, Capellades, tot això ho dic perquè tenien escorxador i havia d'anar-hi dos cops per setmana. La Llacuna, i venia també a l'escorxador de la Llacuna quan substituïa el meu company i així vaig conèixer la Llacuna. És a dir, que vostè descobreix la Llacuna perquè professionalment tenia que venir de tant en tant a sí, fer la seva sí, feina. Sí, no? Venia, a més la Llacuna hi venia cada dia perquè l'escorxador de la Llacuna mataven cada dia al matí, a veure els porcs d'aquí. Però el que dèiem, no?, que l'aplicació de la normativa ha de ser igual. Vaig marxar un temps a Tarragona i els controls són els mateixos en diferent sector. Allà era més pesca, hotels, feia les inspeccions dels hotels de Salou, em va agradar molt. Va ser un canvi de paradigma, no?, de veure altre tipus d'establiment. Aquí és més artesà, aquí els visita molta formatgeria, cansaladeries petites, aquí a la Llacuna ja ho sabem, les que tenim, serien les equivalents igual, doncs a Calaf, a Sant Martí Sesgueioles, a Tous i tot igual. Ve per feina a la Llacuna
i hi ha un moment a la seva vida que es decideix d'anar a viure a la Llaguna. Primer vaig estar anant i venint cada dia de Barcelona a l'Anoia. Per sort entrava Piera i em quedava allà a Capellades i alguna vegada reunions a Igualada. El meu trajecte era relativament fàcil. Però un carnisser dels hostalets em va convèncer, els hostalets és el millor poble de l'Anoia, i evidentment vam comprar una casa allà, vam viure-hi 14 anys, vaig tenir el Pau i la Laia, els meus fills, els nostres fills. Tot i així, nosaltres veníem a la Llacuna, perquè el Jesús, el meu home, doncs sempre estava a la Llacuna, a la sempre. Llacuna, sempre, perquè quan vam triar la plaça, vull dir, havia d'escollir el sector, vam fer una volta per tota la comarca i la Llacuna li va impactar, no sé, per la imatge aquesta de la tarda del maig, jo la recordo, els camps que creixia els sembrats, em vaig trobar un poble bonic, però no hi vaig pensar mai perquè no hi havia de venir jo cada dia. Perquè no tenien cap vinculació familiar ni d'amistats amb algú que vivís aquí. En absolut, malgrat es pugui pensar, perquè aquí a la Llacuna he descobert que hi ha molta gent de Sant Joan d'Espí, però no és el cas. No, va ser, bueno, jo clar, llavors anava venint a la Llacuna, sí que vam comprar un terreny que potser tothom coneix, que és on tinc ara el cavall, aquest terreny ja fa 30 anys que el tenim. Com es diu el cavall? William, amb N. I li dic Will, o cavall, o moltes vegades, ara inclús Bayou, que això en homenatge al Joan Gol, que li dic, quan puja de vegades li diu Bayou, m'ha agradat això, Bayou. El primer que vam fer, vam comprar aquest terreny on té el cavall. Aquest terreny el vam tenir en coexistència a la casa dels hostalets. Va haver la bombolla aquesta immobiliària que va fer que molta gent marxés de la metropolitana i anés cap a viure, cap als hostalets, que va créixer exponencialment. Va fer un canvi al que jo estava fugint. I llavors el Jesús va insistir, la Llacuna, aviam si mirem la Llacuna, i va ser quan vam descobrir aquesta casa on estem fent ara l'entrevista. Buscàvem una casa, no? I vam venir a viure aquí. I va descobrir una altra manera de viure, una altra manera de veure el món? Vaig descobrir, no, la continuïtat dels hostalets. A mi el canvi em va ser els hostalets, a veure la noia rural, en aquella època ja la vaig conèixer allà. El canvi de Barcelona allà. A hostalets, això no? Sí. Però d'hostalets a... A la Llacuna a la... No va ser tant, sí que és veritat que ja el tenia, el terreny aquí em permetia gaudir de la Llacuna d'alguna manera, però a mi la vida rural potser la vaig començar a conèixer als hostalets, perquè voltàvem, això sí, evidentment, des dels hostalets. Sortíem molt per la zona rural. Mai m'ha cridat tornar a la metropolitana. Ara, amb el meu canvi de vida, molta gent m'ho ha preguntat, què faràs? De fet, ahir vaig estar a la metropolitana, perquè tinc moltes amigues allà, de l'escola. Quan tornava aquí, pensava, uf, ja em sento a casa, no? És a dir, que venen aquí a la Llacuna amb la família conformada allà. El Pau va començar l'escola aquí, ell no va ni assabentar-se. La Laia, sí, que petita, amb 5 anys, bé, tenia 4 amiguetes, però també les va fer aquí, malgrat, pobra, a la classe només eren ella sola i 7 nens, i sempre em demanava, mama, necessito amigues. Per aquest motiu va anar a l'escola a Igualada també. Vam fer un canvi d'escola, però va ser al cap de 5 anys o així, de viure aquí. La seva vida no va canviar tant quan va venir aquí a la Llacuna, no? No va ser tant el canvi. Sí que vaig poder aprofitar portar el cavall cap aquí. Per què li agraden els cavalls? Quan vam fer veterinària, teníem un professor que ens feia producció ramadera i va dir, un bon veterinari tiene que saber montar a cavallo. Ah. I ens van oferir la possibilitat d'anar a Sant Cugat a fer classes, una hípica, i això em va flipar, que dirien, hòstia, voldria tenir un cavall. De fet, una amiga meva que estudia veterinària a casa seva tenien cavalls. Clar, quan vaig poder, vaig plantejar-me, va ser una de les coses que es plantegen quan vius a la noia rural. Tenir un cavall no és tan difícil, no és tan inassolible. El meu pare no ho va entendre mai, deia que això no feia per mi. I quan s'incorpora a la vida de la Llacuna, vostè sap l'activitat que hi ha vinculada amb l'alimentació. Li va sumar el sentit de venir a un poble que té una activitat precisament no industrial, sinó una activitat vinculada amb l'alimentació, amb la veterinària, amb la salut pública? Mira, aquí dels errors se n'aprenen. Els hostalets, vaig anar a viure allà per la comoditat de tenir els escorxadors a prop. I allà, també la gestió que es fa ara és molt diferent. Ara és tot molt piramidal i molt procedimental. Però abans ho gestionàvem tot molt i anàvem als mateixos establiments que descobríem al llarg del camí, no? Anàvem passejant, ui, un bar nou, ui, un establiment nou. Entràvem o l'Ajuntament ens deia, mira, hi ha tal establiment que s'hauria d'inspeccionar. Els hostalets vivia i treballava en el mateix lloc i això vaig valorar que no era productiu. També m'havia dedicat als hostalets a petita clínica d'animals pel fet que deia abans no hi havia l'oferta de veterinaris. Vaig veure quan vaig venir a viure aquí a la Llacuna que això havia de canviar radicalment.
jo porto el gos al veterinari ara per ara, vull dir que molta gent deu dir, uf, és veterinària, però jo el porto, no tinc cap medicament a casa, si necessito vacunar-lo ja ho faig, el porto a on sigui, a Capellades, Igualada, i el que dèiem, vaig venir a viure aquí, vaig decidir que no volia inspeccionar cap establiment del meu entorn de vida. Això no vol dir que algun dia puntualment per acompanyar la companya que ara està ara, una companya meva que és la de la zona, hagi de venir i no tinc cap problema ni vull dir que estiguin malament aquí, tot el contrari. Com estem a la Llacuna des d'aquest punt de vista? Bé, són prou artesans, no? Està prou bé, jo penso que estan prou controlats, sí, sí, sí. Són, per sort, haig de dir en general, tots els inspeccionats que tenim no han donat cap problema i són bona gent. Perquè, i a més, hi ha sensibilitat dels professionals, dels que tenen aquests negocis, de que han de fer les coses com cal. A veure, em poso una mica a banda d'ells, també. Uf, estan fent bé, però, clar, els estem carregant una mica de burocràcia. Però, clar, les lleis no les dissenyem nosaltres, sinó que venen donades. El model d'ara es basa molt en que l'operador econòmic, que és l'inspeccionat, diguéssim, és l'autoresponsable de la seva activitat. Però la feina en si la fan prou bé, estic contenta. Escolti, aquesta llei que es va aprovar al juliol, animals de companyia, concretament, hi ha una sèrie d'indicacions. Creu vostè que això serveix perquè els animals estiguin millor cuidats i perquè els propietaris, perquè la gent que té els animals ja saben el que han de fer i el que no han de fer? Són consells, són orientacions? Anem bé per aquest camí? Voldria explicar els antecedents d'aquesta llei. Si serveix o no, no ho sé, serà una mica... Jo no sóc primer de tot especialista en animals, ja ho he dit, el meu àmbit és més salut pública, però sí que hi ha aquesta normativa que és de rang estatal, és un real decreto, per tant, ho aplica... Perdó, és una llei, és de rang estatal, però bé, hi ha els seus antecedents. A Catalunya ja existia la llei de protecció dels animals molt més antiga. Hem tingut la sort que Espanya l'hagi publicat i això el que fa és regular els àmbits de tenir un animal. Si els ajudarà o no, com a mínim tenim les eines de poder denunciar qualsevol irregularitat que podem veure. Com a mínim tindran els ajuntaments o qualsevol activitat administrativa tindrà l'eina per poder sancionar, primer regular, després sancionar qui l'estigui incomplint. És com dir, no sé, que no estigui legislat que els cotxes puguin anar més de 120 per hora a l'autopista. Si no hi ha cap llei, els Mossos no ens podrien aturar i dir, escolta, hi portis bé. No, ha d'haver una llei. Cada vegada hi ha més animals de companyia, que en molts casos, més que de companyia, forma part de la família. Per què es tenen més animals? Perquè no n'hi ha tants nens, no? Deien que a Barcelona crec que hi ha més animals de companyia que nens estan naixent. Mira, l'altre dia estàvem parlant amb una companya. Crec que la humanització dels gossos de vegades ratlla una mica el maltractament animal, també. No estic dient ara que, a veure, no es malinterpreti, però l'abandonament, evidentment, és dels pitjors que pot haver, tortura, ja no em poso d'aquí. Critico aquesta llei que no s'incloguin els animals caçadors, tot això, jo no dic que hagin de tenir el mateix rang potser que una mascota, però sí regular-los d'alguna manera a la seva tinença, i evidentment surten d'aquí també els braus i aquests animals ambulats i tot això, que ja hi discrepo una mica amb com es gestiona. Per altra banda, ens estem passant a l'altre extrem. Jo crec que els animals també, per tenir un gos, s'ha de tenir molt conscient què li podem oferir. No podem tenir un gos llebrer en un pis tancat tot el dia. Jo crec que aquest animal el rescaten d'una gossera, de qualsevol lloc que el puguin abandonar, i el tanques en un pis de 25 metres quadrats. Llavors, què fa? Menja sofàs, menja cortines, i aquí és on ens queixem, també. I en paral·lel, cada vegada hi ha més coloms, sí. Hi ha més gats, hi ha més porcs senglars, hi ha més cabirols... Tot més... això... Més coloms, més gats, no ho crec, eh? Ja les colònies s'estan controlant més. Hi ha més. Pobles, hi ha llocs... Bueno, sí, a la Llacuna, segons quines zones, sí que veus que hi ha una concentració habitual. És una preocupació als alguns ajuntaments de com regular, de com mantenir... No és una preocupació, és una obligació, ho diu la llei aquesta, que els ajuntaments han de regular les colònies de gats. De fet, les colònies de gats són útils, fins a un extrem, també. Excés de gats també implica que maten ocells i maten rèptils. Els dragons aquests de les façanes desapareixen quan hi ha un gat present. Això sí, vull dir, aquests pit-rojos tan bonics que de vegades tenim al jardí, si tenim molts gats al prop, no en veurem cap. Els coloms també. Els coloms. També és responsabilitat de l'Ajuntament. Sí, de... sí, clar, és una plaga. Per tant, s'hauria de regular, sí, sí. Igualada fa intervencions, això ho tinc present, no ho conec molt, això crec que la Diputació ofereix aquest servei als ajuntaments,
però sí que hi ha una mena de dispensadors de pinso, no, és un blat de moro que porta un anticonceptiu per als, pels coloms. I aquests animals més grans, que, o sigui, els porcs senglars, tot això, clar, perquè l'emergència climàtica està canviant tot i està, també està canviant perquè baixen, arriben a llocs que abans no anaven, a la recerca d'aigua. Bueno, els animals com les persones busquen la llei del mínim esforç, per tant, si algú li ofereix un plat a taula perquè anar a buscar glans i llavors havent de furgar el terra. Si tenim una paperera ben farcida de pizzas, doncs és més fàcil i més a sobre els deu agradar més. La presència humana ha fet que s'acostin, tampoc tenen depredadors naturals, per tant és molt fàcil que el porc senglar vagi criant. Algú parla, no?, que s'havien alliberat porcs o s'havien creuat porcs senglars amb porcs i això, aquesta hibridació ha fet que tinguin més fertilitat. Clar, aquí s'hauria de posar mà d'alguna manera, sigui regulant la caça, que això jo crec que s'estan fent batudes per poder eliminar-los. Sé que no a tothom li agrada les batudes, però a mi no m'agrada particularment la caça, no he caçat mai, però reconec que han de ser necessàries, almenys un sistema de control. Escolti, i vostè és partidària d'aquesta celebració dels Tres Tombs, aquesta festa que es fa amb els animals que es converteixen en element destacat, si és cert que hi ha ajuntaments que han regulat que precisament els cavalls, les mules, diferents animals que participen, quedi regulada la seva participació, que estigui protegit, com mantenim l'equilibri? Clar, els Tres Tombs, sentimentalment, ja dic, jo vinc de Sant Joan d'Espí i els meus pares es van conèixer al Vall de Tres Tombs, és una cosa molt curiosa, no? Un poble tan industrial ara com pot ser que fos abans tan rural. Després, aquí a la Llacuna, per exemple, el fet de tenir cavall doncs m'ha fet reflexionar com ha evolucionat la tinença dels animals i directament els Tres Tombs. Jo abans no m'havia plantejat mai ferrar un cavall o posar-li un ferro a la boca, pensava que és que havia de ser així i ja està. Ara hem evolucionat a tenir els animals o educar-los o manenar-los, diguéssim, moure'ls d'una altra manera més curosa cap a ells. Metodologia tipus, perquè m'entengueu, com feien els indis abans, no? Amb una sabidoria més respectuosa, sense ferros a la boca, sense agressivitat, comunicant-nos, entenent el seu llenguatge, posant, diguéssim que ens, no és que ens, els humanitzem, sinó al revés, que nosaltres ens fem animals per entendre aquesta complexitat de, o les seves emocions. S'ha de repensar tot això. S'ha de repensar. Llavors, respecte als Tres Tombs, clar, el disseny que es feia abans, evidentment hi ha molta gent que pensa que l'animal pateix. Evidentment, abans jo havia participat als Tres Tombs d'Igualada, a la Rambla, a la banda, tocava com més fort millor, i si el cavall no volia passar, per aquí, per allà, bueno, un problema era passar davant de la banda. Llavors jo ho trobava divertit, perquè és on el cavall se't botava, vull dir que l'animal patia i tenia por, i llavors, doncs com, hòstia, el canto, no? Però vull dir, un cop de fuet perquè passés, o apretar les cames perquè passa per allà davant. Això s'està intentant evitar. Els Tres Tombs, ara hi ha també una regulació, això a través del departament aquest del DAM que dèiem, que et dona uns, doncs, uns criteris i també unes obligacions. Ha d'haver-hi un veterinari i ha d'haver-hi uns certs requisits de control dels participants i doncs, el funcionament s'han de veure, no poden portar-se a l'extrem de cansament i bueno, qualsevol deficiència física que puguin tenir, coixeres, es treuen. Abans tirava tot i els animals et posaven un antiinflamatori i tira, que te va, no? Ha canviat moltíssim. Com es podia regular els Tres Tombs? No ho sé, vull dir, cadascú el pot dissenyar com vulgui, no? Jo he proposat fer hasta un vídeo, una exposició, fer alguna cosa, un homenatge, i penso que no s'ha de perdre. Posar en valor la festa que fins ara ha anat arrossegant, perquè en el fons, malgrat potser la gent que el feia no li donava el tractament adequat a l'animal, era un homenatge de cara a les bèsties. Perquè la sensibilitat aquesta cap als animals és més urbana que rural? Home, jo crec que això ja és més qüestió de persona, de persones, no? Vull dir que, ara, jo, no sé, l'escorxador de Piera mateix, matar els porcs, els xais, vull dir, hi ha hagut de tot, hi ha hagut el que m'he hagut de discutir amb ell i el que, bueno, fins i tot algú que deia que resava una oració quan matava el xai, i és un pagès. Per tant, jo crec que no és qüestió de ser rural o ser urbà, sinó és qüestió d'humanitat. Potser sí que els animalistes han ajudat molt a donar-nos aquesta visió que fins ara no es tenia. Parlo una mica també els bous embolats i els braus i tot això, però els Tres Tombs és una festa que penso que s'hauria d'homenatjar, i més aquí a la Llacuna, que es va anar mantenint a través dels tractoristes perquè era una festa que s'havia fet. Això no vol dir que totes les tradicions s'hagin de mantenir,
però sí que homenatjar tota aquesta gent pagesa que va haver abans, igual que dic Tres Tombs, parlo d'altres, no sé, la festa de la sega, la festa de com s'esquilava el xai, qualsevol festa que reivindiqui i apropi la gent jove que no coneixen el camp i com van viure els nostres avantpassats, s'haurien de mantenir o mantenir el record fins no. Escolti, enmig de la conversa ens acompanya precisament aquests gossos. Quin nom tenen? Els meus gossos? Sí. Bé, noms poc originals com el cavall. La primera, la gran, es diu Cata i l'altra es diu Kira. Són tots dos gossos adoptats. La Cata va aparèixer en unes xarxes socials, aquí a la Llacuna, també un grup de WhatsApp que tenim, que la Imma Busquet va penjar una noia de Tous que tenia una gossa per donar i vaig voler aquella gossa. És una gossa... Bueno, que fa una mica de respecte d'entrada i és molt bona. Estem escoltant Agenda la Llacuna. Déu-n'hi-do l'activitat cultural associativa que hi ha al poble. Li va sorprendre? Sí, això sí que és veritat, que la Llacuna és potser més que on vivia. I ens vam apuntar a l'Associació dels Geganters, vam estar uns anys i vaig, bueno, fins i tot anar a Roma, i molt sorprenent, vam entrar al Vaticà amb els gegants, em va agradar moltíssim. Escolti, vostè porta aquí a la Llacuna, quants anys porta? Vaig comptar l'altre dia 19 anys, 19, fa, ja que estic 19 fa, anys, sí, sumant 19 més 14 anys a la, als hostalets, fa molts més anys que estic a la noia que... I vivint físicament aquí al poble, 19 anys amb aquesta casa. Això significa sí. 19 anys són 19 hiverns, no? 19 hiverns, els 19 he passat hiverns, tots aquí. Va. Llavors, tots... la pregunta que li faig, això dels tres hiverns, hi ha gent que diu que fins que no passes tres hiverns a la Llacuna, diuen, no pots considerar Llacuna. Clar, vostè porta 19. Jo els he passat amb neu, ara aquest any no sembla que tingui gaire intenció, però he pujat a peu tres allà on tinc el cavall, amb neu, que vaig pensar, mare de Déu, senyor, com pujaré el primer dia, quina gràcia, tothom ha-ha, hi-hi, el segon bé, també, el tercer, la neu se'n va fer molt costa amunt, perquè és pujada, allò, i són 2 quilòmetres d'anar, i tornar per donar de menjar el cavall que havia quedat colgat allà amb la neu. És dur, vull dir, sí, sí, l'he viscut. Em vaig comprar unes raquetes de neu, com a fet anecdòtic, no les he fet, amb la intenció d'anar al Port del Comte, no les he pogut fer servir, però les vaig estrenar un dia aquí, amb una nevada a la Llacuna. Llavors hem d'esperar a passar tres hiverns per considerar-se llacunenc? Ai, no sé, sí, no, suposo que es diu ben bé això, per saber com és el dia a dia del poble, no només la part lúdica dels estiuejants a la piscina. Sí, clar, veure la Llacuna un dia laborable, sobretot diria jo, vine un dia laborable. Però jo, clar, ja coneixia la Llacuna laborable, perquè jo la vaig conèixer amb l'entorn laborable i em va semblar molt agradable, també. La Pansa, antigament, com era. I el millor que té la Llacuna, des de la seva perspectiva? Jo crec que això és una cosa comú que tothom està dient. L'entorn que ens permet caminar, gaudir aquesta muntanya i bueno, l'entorn rural en si. Malgrat els meus germans viuen al Berguedà i em tempten, vine cap allà, però el trobo massa agressiu. En canvi, aquí és un paisatge amable, bonic i natural, prou natural i prou proper a Barcelona. Pensant en la Llacuna, i sona Pink Floyd? Aquesta no. Música de Pink Floyd sonant, mirant qualsevol lloc de l'entorn de no. La Llacuna? No, Pink Floyd va, és una mica... Record, jo tinc dos germans, 10 i 13 anys més que jo, i són records de quan jo estava a casa o anava amb el cotxe de mon germà, que sempre posava Pink Floyd, i aquesta cançó em va agradar. A part que també té un títol, si referiu a aquesta, Wish You Were Here, que vol dir, tant de bo estiguessis aquí. Bueno, és una mica tot, no? Vull dir, per donar un record també a les persones que no hi són i ja està. Pensa molt amb les persones que no hi són? Sí, clar, evidentment, sí, és un canvi. És un canvi. És un canvi, potser tothom veu molt alegre, contenta, però realment sí que és durillo. Maite, gràcies per compartir aquesta estona amb nosaltres. Ens quedem amb Pink Floyd i enhorabona per la feina. Molt bé, gràcies a vosaltres. Gent de la Llacuna parlant de la vida amb Manolo Garrido.